Notes, acords, escales. La fresca de les nits entre les tres alzines, al costat del sorral, on hi ha el temps aturat, d'alguna melodia primera, vella, sons que no puc recordar, però que em marquen el pas com l'asfalt, com el sol, com el deure que surt d'algun racó amagat darrere d'una porta. Te l'he explicada, aquesta? Quan baixava les aigües damunt de les espatlles del meu pare, baixant pas a pas, res a dir, amb la boca tancada, ell anava avançant cap a l'altra paret, cap al fons del mirall, i per tal que pogués arribar a aquell final de les aigües de sang prou diferent d'aquest, ell quedava cobert totalment força estona. Des del fons, amb els braços, com un cos que no hi és, amb un últim esforç em llançava endarrere. I ara que visc les notes, els acords, les escales d'aquest tren de la nit que em fa estar passat, veig les aigües vermelles, veig les aigües on érem, on baixem tots dos junts, avançant lentament, pas a pas, res a dir, amb la boca tancada, i amb el cos enfonsat, amb la força dels braços, m'envia al fons dels anys i ho taco tot de sang mentre em pregunto quan, que quan vindrà el moment, un sol moment vermell carregat d'abraçades, en què veuré la llum borbollejant feliç, en què veuré el seu cos sortint de la piscina.